Despertarem la matinada. Espera, que heu buscat, això és un videoblog del concert de Campredó. Un any que em vençut resistint sota la tempesta. Una hamburguesa. No hem tingut temps de dinar encara. Viatges, concerts, aventures i temps que ja no tornarà. Seguirem cantant, que no pari la festa, embogits ballant, som un festival. Cossos en guerra, remor, pols i terra, les ganes d'emprendre a volar. Tot el dia els bitxos, tot el dia les aranyes i els carregats. És important. Hòstia, me cago en la puta, tio, estava flipant, estava dient... La nit, un sentiment que s'encomarà, una passió que neix al pit. Aquesta és una parada obligatòria, la botiga. I sessió de fotos, go! Bueno, penya, doncs ja hem arribat, ja estem aquí, Campredó, Mestràlia, Tarragona, ens encanta. Avui tenim unes ganes bestials. Benvinguts al concurs de voltaretes de l'any 2021. Estrelles al cel custodien l'anel que ja no